Benvinguts a Berkat Televisió. Avui ens trobem en un lloc molt especial amb uns convidats igual d'especials. Ells són Jordi Vidal i Vicent Navarro. Benvinguts. Ells són els organitzadors de The Hell Contest, el concurs i fira més picant de tot el GMSI i penso que també de tota Espanya. Primer que res, moltes gràcies per acollir-nos així en casa vostra. Moltes gràcies, home. Gràcies. En primer lloc, Vicent, per entrar un poc en matèria i ficar un poc en context d'esta entrevista, explica'm-nos què és The Hell Contest. Mira, The Hell Contest és el campionat, és un campionat de menjadors de bitets. Paral·lelament va acompanyat d'una fira d'expositors, també de productes picants, i The Hell Contest pues, naix d'aquesta inquietud de saber que n'hi ha bitets que piquen més i que piquen menys. I clar, a partir d'ahir pues, diguem, bueno, pues, es pot fer així un concurs i d'ahí pues, va arrencar tot, saps? Diguem, pues, ara m'ha fet un concurs de menjar bitets i anem a dir-li The Hell Contest. Molt bé. I ahí estem. Molt bé. I a poc a poc mira on hem arribat, eh? D'això volia que parlarem. M'alegra que m'he fet aquesta pregunta. Exacte. Res, començareu en un concurs local, en un bar, de en fi, 400 persones. I ara hem arribat de passar d'un cap de setmana a aquesta edició. Van a ser dos caps de setmana, no, així al GMSI. Van a ser dos dies el mateix cap de dos setmana. Dies, això volia dir, dos dies el mateix cap de setmana. I, en fi, buscàveu que això evolucionarà d'aquesta manera o és una cosa que s'heu trobat? A veure, en un moment donat, sí que, ja tindré la frase abans de go big or go home. Sí. No? Llavors sí que és cert que nosaltres volíem créixer perquè sabíem que de per se això anava a créixer, el que no sabríem és que creixera tan ràpidament i a un volum tan gran. Això sí que ens ha pillat una mica de sorpresa, però tampoc, perquè estem preparats per això i per a més. I per a més, realment en les primeres reunions ho teníem planificat. Tenim planificat un cert creixement i conforme anava a anar per lo... Per tant, bueno, pues, estem preparats per a tot. Estem preparats. El vot va ser quan farem l'europeu, però bueno, això és una... Clar. És otro cantar, però sí, la tercera edició que farem, assolirem el primer campionat europeu del planeta i se confia en nosaltres per a fer-lo. I, òbviament, a part de que va ser tot un èxit, a partir d'ahir nosaltres agafarem molt més nom i recíprocament agafarem pues, més gent que venia a veure'ns. Perquè és un festival que fins que no el veus no saps lo divertit i l'animal que és. Imagineu que arran d'aquest concurs europeu que agafareu és un poc els motius d'ampliar el que és The Hell Contest, que seran pues, els dies 28 i 29 d'octubre, si no m'enganya. Bueno, realment era un pas evolutiu necessari. Val? Així, com diu Jordi, n'hi havia massa mermelà per una torreta tan xicoteta. Val? I veies que tant els sponsors expositors i gent que venia a visitar-nos, sense voler-t'ho demanaven. Ei, volem més. I bueno, era com ja t'he dit, en les primeres reunions nosaltres ja contemplàvem certs escenaris que tenien que anar passant any rere any. I un d'ells era ampliar-ho d'un diumenge de matí a, bueno, pues a ja passar a dissabte també, o sigui, fer-ho durant més dies. I este any fem la prova de l'ou, que se diu. Este any anem a provar per primera vegada a fer dissabte a la vespre, on ja hi haurà música en directe, hi haurà DJs, hi haurà food trucks, hi haurà mogudes per als nanos, hi haurà molt familiar, i ja el diumenge, pues, lo que és la fira també, més el concurs. Clar, això m'agrada que ens parlareu què és el que anem a poder trobar. Imagineu que molts productes picants i moltes activitats com Miso Coqui... Ara t'heu desenvolupat el meu Vicent. Exacte. Has vist? ¿Qué tío? Bueno, pues t'ho vaig a dir. Conta'm. Mira, és molt curiós perquè venen, de fet, venen expositors que fan coses molt peculiars. Tenim expositors que venen d'arreu del món, per exemple, tenim l'americà de Salsa Sierra Nevada, de Sosman, que és un anglès, Chili Planet, que són alemans, Piripiri, són portuguesos, després, bueno, de tota Espanya, fabriquen productes molt exclusius. Ens anem a poder trobar des de mermelades, picants, formatges, cacaus, oli, licors... una infinitat de coses que, inclús granissats, un fum de coses que no t'esperes. Saps? Dolços, xocolates, picants, també, i que la veritat és que realment val la pena provar. Donen molta vida.
el visitant va poder gaudir moltes coses molt interessants i va sorprendre's. No anem a, realment no anem a desvelar tot el que es van a poder trobar, perquè volen que vingueu, per favor. Que sigui una sorpresa també. Claro. Bueno, però això és només en quant als expositors. Sí, sí, part, sí. Hi ha moltes més activitats, sí, concert, que, la gent, que la gent va poder trobar aquest cap de setmana. Òbviament anem a tenir concerts, ve dissabte a la vesprà vindrà DJ Senyor Mezcal des de València, un DJ renombrat. Estereozone venen a presentar el seu últim disc, així en el Hell Contest, que serà el dissabte a la nit a les 8 de la nit. A part tenim una zona infantil superxula, amb castells inflables, la gent de Disparatari va ficar aquí pintacares, des de l'Ajuntament estan col·laborant molt, tornem a que dir-ho, i van a ficar també una zona amb joguets de productes reciclats perquè ja no es tinguin ahir. Bueno, i no només això, tindran els food trucks també. Va haver una batucada el diumenge a les 11 del matí a l'entrada perquè la gent ja diga, que s'enga el llumangi des del mercat de Diatxú. Sí, sí. Així que és bo, així que se cau, que se cau, anem per allà. I no vas a despertar, també. Sí, sí, aquí bueno, entrem per carrer Pagès, ja. Bueno, claro, us diguem batucada, així li diguem despertar. Exacte. Pa qui s'alce tal, perquè pa qui s'alce tal, a les 11. I, bueno, i com diu ell, moltes altres coses que no anem a desvelar. Exacte. Però primer incidir en que la festa no és només del picant, vull dir, n'hi haurà productes picants i no picants. Mm. No es pensa la gent que, ai, com jo no el tolere, no aniré. No, tranquils, que es podreu trobar coses que no són picants i de paladar increïble. Si sí. Que feu el favor, tots, vos agrada o no, està fet per i per a tota la família i per i per a tots els paladars. N'hi ha de tot i per a tots, sí. Molt bé. També teniu un show cooking, que ensenyareu una xeca i treballeu també alguna receteta en productes picants, no? Si porteu algun cuiner... A veure, nosaltres tenim un cuiner que és Miguel Hell, és el nostre cuiner oficial. Este senyor, bueno, té un palmarès, ja ve d'una història de família. Sa abuela tenia un restaurant, els seus pares també, s'ha criat entre fogons, i encara que ell no es dedique, de nano sempre està fent cuchipandes. I resulta que l'home pues, té un do, té una mà, té un algo, i fa sempre unes cosetes increïblement selectes. I és, si vegeu els nostres vídeos en YouTube, sempre mos cuina de plats i podreu veure que fa coses realment al·lucinants. Sí, sí, i en productes molt senzills. Quatre cosetes que tens per casa, te fa coses increïbles. Però d'una manera ràpida, senzilla, i que qualsevol que sigui al públic puga reproduir en sa casa, tindreu un show cooking de 4 o 5 plats per poder fer, i per poder veure, i per poder tastar allí in situ. Sí, sí. Bueno, i el plat fort i el que és el principal que engloba de Hell Contest és el concurs de menjar vídeos. Perquè, bueno, guai repetir, bueno, el certament nacional, contem un poc ja de... En fi, en què va, primer, contem un poc en què consisteix el concurs. I saben, tu, Jordi, bueno, no sé si els dos vol contar-nos... El meu visat, que té més làbia que jo. M'alegra que me facis aquesta pregunta. No sé per què m'ho esperava. Bueno, mira, pues el concurs consisteix en sabem, bueno, com havíem dit abans, n'hi ha uns bitets que piquen més, altres que piquen menys. El concurs consisteix en anar superant unes rondes, pujant 12 persones a l'escenari, i per rondes van menjant bitets, tots, des del que pica menys, progressivament vas pujant. Comences en un bitet d'ensalam, després tens un jalapeño, bueno, tens el tombarrollos, que és l'autòcton d'ací, passes un jalapeño, vas passant de nivells. Durant el concurs tu no pots beure ni menjar res, tu només pots que ingerir bitets. Tu tens un got de llet i un pote de llet merengat també, perquè la lactosa pues, neutralitza la capsaïcina, que és el que fa que te pique. Aleshores, pues, passa la primera ronda, vale, tots bé, vinga, pues anem a per un altre bitet que encara pica més. I aixina va superant rondes, el que va retirant-se fa un glob de llet, i s'endú la llet merengà. M'agradaria incidir en que n'hi ha tres maneres de perdre. El que beu llet, el que escupís el bitet i el que acaba vomitant-ho. Quines més de sonrosa de totes. Qualsevol de les tres a casa te descalifica directament. Imagina que vosaltres us haureu viscut la del Codellet. Pues, bueno, no. Pues millor, comitar-nos sí, ellos i recorde quan va ser la nostra la campiona d'Alemanya esta última vegada va acabar vomitant en l'escenari, te'n recordes? Allí en Itàlia. Siguem en el campionat europeu fa unes setmanes i sí, la pobreta de la xica d'Alemanya va acabar vomitant. Bueno, però perquè al fi té les seues ferramentes. Saps què? No, perquè... però va vomitar en l'escenari. Però bé, sí, ja sé el que anaves a dir.
Contamos, realmente. Conta. Que tu una volta enxeris els bitets, clar, tens dues opcions. Si deixes que passe per ahí, lo que pica a l'entrar, pica a l'eixir. Saps? Això és una llei màxima. Sí, llavors hi ha molta gent que potser, pues, bueno, pues, això, diu, si tinc la possibilitat, pues, ho expulse, ja ho. I ja està. Però, ja ho. I ja ha passat. Clar, no desvelem més. Molt bé, molt bé. Res, parlar que comenceu practicant des del nivell més baixet que n'hi ha, que és el bitet d'esmorzar. El bitet d'esmorzar, de l'alçada de la vida. Exacte. És més que desficar un... Que la gent sàpiga que tinga on agafar-se. Nosaltres ens fem l'explicació del que és l'escala Scoville, que és l'escala que mesura la intensitat del picor de cada bitet, i perquè la gent entenga quant de picant podem arribar a ficar, han de saber quant és el mínim. I nosaltres d'un bitet al solar, que la gent per així diu, no, és que sí que pica. Quan arribem ahir, veureu el que és picar de veres. Bitet al solar està entre 500 i 1.000 unitats. Sí. I, bueno, pues, i el màxim que és el Carolina Reaper són 2.200.000. Ja, són paraules majors. Quantes rondes des del primer bitet de l'esmorzar, de l'ençalà fins al Carolina Reaper feu? Perquè imagina que això va acumulant-se en l'estómac. Sí, no és el que menges, sinó és el que ja estàs acumulant. A part que nosaltres som uns tramposets i fem temps entre un i altre, aguanteu, i així els fem xerrar, els fem això, però mentrestant això se va acumulant en la boca. Això, i tu estàs ahí, vinga la suor, vinga, vull agafar el codellet perquè tens davant, però no deus, perquè estàs participant, estàs concursant. Però contempla unes 9 o 10 rondes, poden haver, després quan arribes a l'últim, ja després ja ve una ronda final, que és un speed round, que és per això, es fa, és el millor... Speed round, ronda ràpida. Per que no sabem què és. Una volta, per exemple, dos o tres persones arriben a menjar-se el Carolina Reaper, aleshores fem un compendi de bitets i el primer que aconseguís acabar-se-los guanya. I ja està. És el primer que se'ls acaba, no? Sí, el primer que se'ls acaba. Ahí no n'hi ha empat ni que tots se'ls acaben. No n'hi ha empat. El primer que se'ls acaba guanya. I té que aguantar, una vegada se'ls acaba, té que aguantar un temps, menja l'últim i ja està. Una vegada s'ha acabat els bitets que te fiquem en plat, te consideres guanyador. Jo pensé que ja han aguantat prou, no? Tu també? Home, no ho sé, ho sé. Que duen una hora menjant bitets. De fet, podríem haver-te donat un bitet per fer aquesta entrevista. Bueno, si això al final, perquè si no jo no estic així per Carme Suar en l'entrevista i patir. M'agrada que contareu això que estaves dient, que entre bitet i bitet hi ha que passar un temps. Està regulat el temps o és el que vosaltres... decidiu. És el que m'agrada decidir. Veig un partir a la gent. A veure, si veiem que n'hi ha xitxa en l'escenari, veiem que tal, doncs nosaltres continuem. Si veiem que la cosa... En seguida potser ven un altre. Tot això fluctua molt. I tot depèn de nosaltres. No tenim un temps regulat. De no, doncs un minut i mig d'esperau-te-lo. Si la cosa està divertida, el nostre plàcid, que és l'speaker, se fica a animar el cotarro i de repente està tot el públic en ell, òbviament no va ser treure vintage en aquest moment. Entonces tot fluctua molt. Correcte, però... El concurs està viu en tot moment. En tot moment. Però contempla això, una mitja de 5, 6, 7 minuts, per ahí, entre bitet i bitet. Perquè, a part, és que quan a cada bitet se fa una xicoteta explicació, el bitet d'on ve, quantes unitats es convicte, i això. Es compta vida i obra del bitet. Molt bé. M'has contat que són 12 aspirants, però n'hi ha més gent que s'ha presentat. Contamos un poc el procés de selecció, com es fa. Jordi, que no estàs callant. No para de raonar. Sí, tot el nostre identificat, la pobra veu. Doncs mira, el procés de selecció és molt curiós perquè nosaltres, òbviament, hi ha una gent que ja tenim per defecte, té que participar, com pugui ser algun campió d'edicions anteriors, s'ha guanyat el fet de poder estar ahí. Per exemple, el campió de... Ara farem un Hell Contest en el País Basc, el campió del País Basc, per defecte, també li oferim una cadira a la taula. Hi ha certes cartes blanques en les que juguem mínimes. En aquest any crec que en són 3 de les 12 que fiquem. Els altres 9 que tenim, fem un sorteig entre tots els participants. Perquè sí que n'hi haurien maneres, pot ser més de filtrar, més escaients o més adequades, però és complicat. És complicat. Llavors l'única manera de fer-ho és fer un sorteig
i els que estiguen fora de sorteig, ficar-los com a reserves, perquè vull dir que no sempre n'hi ha manques a última hora. Sí, sí. El sorteig l'han fet, el farem en directe en, per YouTube i ja està. Sí, si entra Pan i Cartó, sí. El farem en directe en YouTube. Mm. Esperem en un moment donat, en un futur, poder filtrar d'altra manera, com per exemple fer-los fer unes proves, X proves per a tu demostrar que eres digne, de... digne del Hell Contest, però avui per avui això encara, encara no ho tenim del tot perfilat. Sí, és que hem de treballar d'aquesta manera de moment. I en fiqueu 12 per algun motiu o per fer-ho més selectiu? De dir, bueno, pensant que els 12 que van estar ahir... No, entenem que 12 és el número correcte. No, no. 12 és el número correcte. Perquè caben en l'escenari. Sempre, si pot... sempre podem ficar una segona altura, eh? Amb el pàncreo, el seu a lo llarg... El fiqueu un palco, ja. Ja està, com aquell carafal de la Fanecaes, que era de dues altures, sí, no? 12 és més que suficient, dona xoc per a fer-hi hora i mitja, màxim dues hores. Sí. Sí. Ho tenim xino-xano controlat, així que no anem a canviar de moment. I els aspirants, imagina que no són locals, sinó que venen de tota Espanya. De tota Espanya, de tota Espanya. Nosaltres la llista és oberta i quals... qualsevol persona a tot Espanya es pot apuntar i això, de fet, tenim participants doncs, molt bé de Catalunya, de Múrcia, de tots els jocs. Molt bé, canviant un poc de tema, fa un parell d'anys celebrareu, no sou famosos pel nacional, però també acollireu el campionat europeu, el primer europeu que es feia en... El primer europeu del planeta. Del planeta, que es feia, sí. Un poc, què tal va ser l'experiència, què tal la visguereu? Bueno, l'experiència comença des que aquest home estava fent la siesta. Ah, sí, cert. En alguna entrevista m'ha pogut sentir. Cert, això va ser molt curiós. Conta-li. Te ho vaig a contar, home. Així. Conta-me. Si tant vols que te ho conte. Pues estava allà cita, abuelo, dormint, ahir davant, perquè estem a ma casa, eh? Que pareix que estiguem en un set. Jo estava dormint la siesta i no sé si sofà que veus, i de repente em sona el telèfon, i jo veig un número molt llarg, a punt de vaig estar d'anar a agarrar-lo, dic, esto, és a saber. Total, que agarra el telèfon i jo me sent. Hello, dic, ui, això què és? Una veu superdolceta, dic, is that Shane? Dic, sí, és el que... Dic, I am Shahina, the UK Chili Queen. Ja, jo sí, en el resort que tinc, me fiquen en el brand militar, i era la campiona del món, tocant-me a les 4 i mitja a la Prà, per oferir-me, perquè, segons me conta, havien estat vigilant-nos, ja no, sinó mirant tots els vídeos que teníem en YouTube. Mos seguien de propet, de i me diu la xicona, la campiona del món, me diu, després de veure tot el que feu, pensem que sou els únics que podeu assolir fer el primer campionat europeu. Voleu fer-lo? I tot això a un mes de que nosaltres fèrem el campionat, que ja ho teníem tot prou avançat. Diu, sí, que sí. Faltava a un mes, tu saps, el fet de lo que implica. Que m'ho trastocar tot, tinguerem que... La logística canvia totalment. O sigui, sí, sí. Però no anem a dir que no. Claro. Nos sobran los domingos. I no li diguem que no. I això, i ahí mos remitim, que... De fet, el primer campionat de la història a nivell europeu no se va fer ni en Londres, ni en París... Ni en New York... Ni en Londres, ni en París... Bueno, New York, el que està al costat de Fortaleza. Sí, sí, el New York d'ací. El New York d'ací, exacte. Ni en Berlín! Ni en Londres, ni en París, ni en Berlín, ni en Madrid. Es va fer en un poble de la Ribera. Sí, sí, sí. I total, perquè llavors la xica esta mos va cridar. Clar, lo que va supondre això, de fet, que es començaren pues, participants de pues, el campió de cada país. I pues, posant-se en contacte amb nosaltres, coordinamos en Shahina, no?, de UK Chili Queen, i clar, preparant hospedatge per a tots, i saber un poc com anàvem a gestionar-ho. Pues va ser un repte molt gran, sabien que podíem fer-ho i ho farem. I va ser increïble tenir sí, tots els sí. Campions d'Alemanya, sí. Campions d'Hongria, campions d'Alemanya, va repetir d'Alemanya. D'Itàlia, bueno, va ser increïble. Assolir-los, tindre-los així, disfrutant com uns enanos, perquè avui és que no, el xemessí és diferent, i així quan venen convidats es tractem amb tot el bon rotllo que et sabem donar, sí, sí, sí. I des de luego que seran tots supercontents i amb ganes de tornar. Sí, imagina sí, que des de League of Fire, la Lliga del Foc, trobint un poc al castellà, al valencià, imagina que també estaran contents en la vostra tasca perquè l'europeu ja continua per altres països, també és una iniciativa que s'ha consolidat. Sí, sí, molt, moltíssim. De fet, alguns representants de League of Fire vindran a The Hell Contest, estuvo ja contestat, ja, bueno, confirma que ve, l'embaixador hongarès Rique va vindre també, o sigui, anem a tindre este The Hell Contest, molta gent internacional,
que van a vindre i pues, a estar... No s'ho volen perdre. No s'ho volen perdre. No volen... Val, és que no s'ho volen perdre. Ja no és per amistat que han fet durant els anys, ja no és perquè així tinguem un clima collonut, que no puguem tindre el dia en Hongria a aquestes altures, és perquè saben que si els acollim, saben que si se van a passar pipa i que van a estar superben arropats. Sí, sí, sí. Però llavors queda el Mundial. No? Mos queda el Mundial... Imagina que ja el tindreu en ment. Vaig a dir una coseta que igual no era lo correcte, però se mos va oferir fer el careo mundial a nosaltres. El primer careo mundial se mos va oferir fer-lo a nosaltres. Però en aquell moment diguérem que no, pues, per motius interns. I al final se va fer en República Txeca. Sí. Però ixe, el primer se mos va oferir a nosaltres. Això vull que quede ahí patent. I ahí lo dejo. Algún dia, en una entrevista més privada... Ja ho parlarem. Jo t'ho conto sotto voce. Però bueno, aquestes coses, com sempre està viu, sempre n'hi ha competicions molt interessants a nivell, pues, a nivell internacional. I bueno, i sabem que el poble del GMSI, pues, en els propers anys, va, pues, això, anem a tindre un campionat internacional segur. Segur. Molt bé. Segur, segur, seguríssim. Mm. També, bueno, parlar un poc de l'evolució que ha tingut el de Hellcontes, perquè al principi es Vitech era en producció vostra, i era com estàvem comentant abans, ja és la fira ha crescut tant que heu tingut que delegar aquesta producció a altres agricultors o altres professionals que se dediquen exclusivament i que potser tenen un producte també de molta qualitat. Sí, sí, m'agradaria que parlar un poc, pues, d'aquests productors que adquiriu els productes, com es trobeu, en fi, un poc com funciona a nivell intern. Pues podríem, en aquest cas m'agradaria parlar d'un productor que tenim a Sinal GMC, que vosaltres, bueno, jo el conec com a Mosquit, però com li diuen de nom? Vicent, però de cognom? Xile és el GMC. Com és de cognom ell? Ell és Mascarell. Mascarell? El del camp a casa, aquest sí que el coneixes, és veritat. Xile és el GMSI. Pues avui mateix tirem molta mà d'ell, perquè a part de que l'home és molt professional i sempre, ja no només en Vitet, sinó que qualsevol fruita, verdura estranya, exòtica, que tal, l'home pues, se'l tira per ahí, sempre sorprèn. Avui mateix, avui per avui, quasi tot el que fiquem en escenari és d'ell. Després ja tenim altres productors, com pot ser Xili Planet, però bàsicament intentem tirar mà d'ell. Sí, sí, sobretot... Sí, sí. Però això ha crescut tant, que si és cert que al principi nosaltres cultivàvem els nostres pebrots, al principi fèiem la selecció de llavors, ho buscàvem per internet, fèiem la sembra, ho duiem fins al final, però això significa un mal de cap més. Quan eren 2.000 visitants, que no teníem tant que organitzar, però avui per avui, que n'esperem 8.000, no podem dedicar-nos també a això. El nostre esforç de canar... A nivell organitzatiu, que és tan gran, tan ampli, i n'hi ha tantes coses que tancar i que deixar ben tancades, que no podem encarregar-nos d'això. Però bueno, sabem, coneguem el problema i coneguem la solució. Sabem on trobar-los. I abans de servir-los, feu un tast, es proveu o sabeu, diu, no, sabem este que... Mos alegra que mos facis aquesta pregunta, també. Perquè fins fa poc sí que s'estàvem tots. És més, tenim un munt de vídeos a l'inici que tot el que pujava a l'escenari tot ho tastàvem. Avui per avui sabem molt bé el que n'hi ha. I tu a mi quan me dius habanero, xocolata, no sé quant, no sé menys, prima punt, jo ja sé molt bé. Ixe lo que pica, ixe lo que pica. Ho tenim claríssim. Jo ja no necessitem provar-lo. Perquè ja sabem el que pica, ja ho sabem. Entonces, avui per avui ja no. Avui per avui seguim la nostra pròpia Escala Escoville, ja no la que és, que sí que és una guia, però seguim la nostra pròpia Escala Escoville, la que hem creat nosaltres paladarment des de fa més de 7 anys fins ara, i ja no és necessari que nosaltres patim el que van a patir, que per això tenim concursals, collons! Exacte. Bé, a gent li agrada vingar el picant per a disfrutar, també. Ja, però a fons, a mi a moto mos agrada, però és que això no ho disfrutes. Mira, que som molt bèsties. Això no ho disfrutes, a mi ja t'ho dic jo, que no ho disfrutes. Però bueno, sempre n'hi ha... Jo que no estàs a veure cap. O imagina que... Que animal que és! Imagina que aquests productes sempre estan millor cuinats o ja millor tractats. Quan tens una cosa d'aixes molt fortes, disculpa aquest detall. No, home, no. Quan tens una cosa d'aixes molt, la veritat, molt fortes, doncs l'ideal és això, o bé cuinar-lo, o a voltes, o pots, molts restaurants el congelen i després el treuen congelat, fan llesquetes i ja està. O el deixes secar, i el deixes secar, li fas un parell de tallets, o ho poses dins d'una botella d'oli, o ho fas en pols... Se té que diluir-lo molt. Mira, és més, vaig fer referència a un vitet que es diu Seven Pot Yellow,
I tu diràs, per què es diu Seven Pot? Seven Pot en castellà, en cabernet, vol dir set olles. No? Uh-huh. Vol dir que un únic vitet val per fer picants set olles. Ui, el Seven Pot Yellow. I si no és dels més picants? No, no. Creus que fiquem a concurs? Pues, pues deia, aneu a grans referències. I si voleu tastar-los, busqueu-me. No tingueu por. 28 i 29 d'octubre. Ahí estarem. Esperant-vos, eh? I la gent que participa té algun secret per aguantar? O imagina que hi haurà un entrenament que aquesta gent pues, farà en les seues cases, en el sol de lliure, per a participar en aquests concursos. Tots ells, en un principi, tots ells són amants del picant. Mm. Val? I són gent que normalment es reuneixen a la quadrilla, quan se'n van a sopar a algun puesto, són els que sempre demanen... El tabasco se'ls queda curt. Sí. I diuen, tens algo més picant? I la resta de la quadrilla diuen, collos, paio, és que sempre eres el... Bueno, pues, això, entonces, esta gent, de primeres, són amants del picant. Estan bé de l'estómac i, efectivament, entrenen, perquè ells van entrenant quan més nivell de picant sols ingerir, pues, bueno, la teua tolerància puja. I, de fet, quan pugen al concurs, òbviament, aquesta gent menjar algo una hora abans de pujar és molt important, menjar algo, si pots te prens un protector estomacal, un Almax o com se diu l'altre, un Omeprazol. Un Omeprazol, una cullereta d'oli també va molt bé, però està ahí. Però sí que n'hi ha que cada maestrillo tienes un librillo i n'hi ha moltes coses que no m'ho diuen. Sí. Que a vegades preguntes a grans campions si se van un poquet dels locos. Segur que sap algo que no sabem, però sí, així cada uno n'hi ha uno que diu que menja pera, l'altre no sé què, l'altre no sé quantos... Plàtanos... Plàtanos i tío, moltes vegades. Mm. Sí, sí. Lo que sí que sabem és que molts, quan acaben el concurs, agarren una bola de lo que és el pa, lo de dins, com és? La malla. Fan una bona bola, se l'engolixen i se volen i para. I els ajuda a expulsar-ho. Imagina també que una cosa molt important en l'organització serà el servici d'ambulància per a... En fi, qualsevol cosa que... Mai ha passat res! Mai ha passat res, però bueno... Nosaltres ens fem firmar abans un disclaimer... D'això volia preguntar també. Claro, han de firmar una excepció de culpa, perquè bueno, el que puja així té que pujar unes condicions físiques... I mentals, però sobretot físiques. A mi mental... Però sí, home, que sapien que no tinguem ninguna fissura estomacal, que no tinguem ningun tipus de... Vull dir... Necessitem que la gent que puja que siga responsable de si mateixa i del que va a fer. Sí. Això no és un xoc de xiquets. Això és important, que tot el món sàpiga. Sí, el que va passar allà dalt és molt perillós. Sí, sí, eh? I és molt difícil, i és molt dur. Tot hi ha gent que és molt cabota, igual no pensa en lo que està passant-li físicament. Per això diem el que mental també té que estar preparat. Claro. De fet, si tu estàs bé de l'estómac, saps que no tens ninguna patologia ni res, tu pots suportar, pots presentar-te a un Degel Contest i podries menjar-te tots els bitets. Clar, òbviament patiràs perquè pica molt, però podràs suportar-ho. I efectivament, conforme has preguntat abans, l'ambulància està allà també. Tenim tot previst. L'actual campiona nacional d'Espanya és d'Algemesí. M'agrada també que es parlareu de... És d'Algemesí. Lupe, això ell. Bueno, és que... Família, diu que en casa. Diu perquè som família. Sí, sí, sí. Bueno, l'orgull de la família. És tu, Lupe Vidal, un animal. El que ells s'adona, la xesta que ells s'adona va fer l'any passat en l'escenari, no ho havíem vist mai en cap de les edicions anteriors. El que ells s'adona va demostrar ahir dalt va ser increïble. La Lupe. Vaig a contar la història de Lupe perquè és molt bonica. Nosaltres farem el mig any de Hell Contest, que bueno, és una quedaeta entre amics en el roca del bar Rocafull, pues això, pues fem una picadeta picant, hi ha salses, per mullar en els Doritos, pim pam pum, res, i fem un poquet de xabacaneria. I aparegué la meva cosina i, clar, jo és que menjo molt de picant, dic, i va dir, a mi m'encanten els xuleros i les xuleres, i, Inici, que te va a entrar. I li fiqui una papa pues, ben untada de pasta de Carolina Reaper, saps? Sí, sí. I aquella va agarrar la papa i com si fos un periquito... Oye, primo, está bueno esto, eh? I jo dic, ah, sí, vols repetir? Sí, sí. I pues ara sí. I cagué la papa, lo que no está escrito. I aquella, ta, se la acaba i fa, oye, primo, de esto, això un puc comparar-me més. I dic, te regalé la botella d'una que te l'has guanyat.
Total, que lo bonico es que els dos o tres dies me toca per telèfon i faig, o sigui, escolta, que entre macarrons i espaguetis me l'ha acabat, un poc un par de més, i que tu eres carn d'escenari, però ja, no, efectivament. I sí, sí. Efectivament, que si és carn d'escenari... Així ja m'ho digueres a mi... Home, que se passa per el sobaco a tots els participants, però mira, con solo hacer así. Sí, sí, sí. De fet, quedaren Silvino Pasqualini, que és un xic italià, però... Està fincat en Múrcia. I és molt potent, Silvino, eh? Un gran competidor. Un gran, de fet, en guany participa. Pues mentre ella, ell se menjava un, perquè ficàvem 5 Carolina Reapers, 5 foren? 5 Carolina Reapers, claro, era l'última ronda, 5 a cada un. I mentre aquell estava en el primer, aquell ja s'havia acabat a 5. Quan ho foren pipers, saps o què? Pareixia un ratolini d'estos, un hamster. Per això mos l'enduguem a Europa. I va quedar tercera en Europa, i va ser, bueno, quedaren dos xics i ella, la tercera. Podem dir que és la campiona. Campiona, diu. Dos campions i ella com a dona, la campiona. Sí, sí, sí. I de fet, en Europa, ella es va menjar el mateix que el que va guanyar. Correcte. El que passa que el que va guanyar se'l menja més ràpid. Més ràpid, clar. Sí. Sí, sí, però es va menjar el mateix, o sigui... Jo diria empate tècnic, saps? Sí. Nosaltres la considerem campió. Guadalupe Reaper. Guadalupe Reaper és el seu nom de guerra. Seu nom de guerra. I què vos anava jo a comentar? Ella no pot tornar a participar enguany per les regles que té de Hell Contest. No pot participar per revalidar. Enguany té que entregar el cinturó, que així no és un trofeu, és un cinturó. Com els boxeadors, la lluita lliure. Contar un poc per què decidireu des de l'organització tindre esta norma. És molt senzill. Si nosaltres decidim que Lupe torni a participar este any, no donem opció a ningú més a qui guanyi. És tan senzill com això. Entonces, no mos pareix just per a tots els altres concursants. Entonces, l'única manera de poder fer... Ella podrà revalidar l'any que ve, però deixa un poc d'espai a més. Com ho fem? Vull dir, aquest any que no participe, perquè és que si no, la dona estaria ahí anys i anys i anys. I tampoc és bonic, n'hi ha que notar. Clar, clar. I com de bonic és pujar quan ja s'ha acabat el campionat, pujar com a vigent campió en el teu cinturó. I és un cinturó tipus d'estos... del pressincat... Sí, sí, de boxeo, de campió de pesats... Un momentazo. I clar, i tu li entregues el cinturó a qui guanya. És un momentazo. Serà bonico això. De llàgrimes, és de llàgrimes com a punt. Sense tocar-te l'ull... Després de tocar el dit. No fa falta, llàgrimes com a punt. Això és més emotiu que vora la fallera major allà dalt del balcó, tu. Sí, sí, sí. Per altra banda, de Hell Contest és molt més que este cap de setmana, que el cap de setmana o la final del concurs. També teniu el canal YouTube que ja heu mencionat, en el que també feu un poc de divulgació, parleu, feu cates de vintage, teniu el vostre cuiner que prepara plats, un poc també com naix aquesta iniciativa del canal de YouTube de Hell Contest. Clar, òbviament, en base a viure des de dins el que és el món del picant i tindre un cuiner com Miguel Herr, que és una eminència, doncs, clar, no podien desaprofitar-ho i crear... Decidim crear un canal, tenim molts contactes ja, fabricants de salses, productors de vitets, que clar, mos ho van enviant, i nosaltres deixem a Miguel que vaig a fent. Clar, pensant en que crear un canal on fer receptes senzilles i molt gustoses i més picants i menys picants, doncs era algo molt interessant, i de fet és molt xulo. N'hi ha alguna catracata que nosaltres arribem i Miguel... Hell mos posa el picant que ell vol i nosaltres no sabem. I mos fa trampes el cap. I mos fa trampes. Mos fa catasegues. Sí, sí. I busques de Hell Contest en YouTube, veuràs el nostre canal. I si se fijeu, així també jo, totes les cates acabem plorant. En totes acabem plorant, eh? Però plorant, eh? Lo que toca. Home, lo que toca, sí, tio. A veure, que entenem que té que ser un pla comestible, però bueno, així se ve... Patir, eh? Així se ve patir. Mira, diu, de Hell Contest. Demostrable en tots els vídeos que tenim. De fet, aquests productes que se gasten, que Miguel Hell gasta en els vídeos de YouTube per a les cates, es podran trobar en The Hell Contest, el 28 i el 29. Entonces, salsetes i cosetes, podeu veure els vídeos, quedar-vos en el nom, pues esta salsa pa un peix, pa una carn... Totes vegades, lo bonico del Hell Contest és que in situ, en totes les paradetes, anem a poder tastar el 100% de les salses.
Totes, totes, les de qualsevol escaparate o tendereta, podreu tastar-les totes i decidir quina és la que més, sí, vols, sí, sí. La que més va en el vostre paladar. Correcte, és molt recomanable perquè els productors, que, els expositors que venen són especialistes i tu dir-los, mira, pues, jo voldria una salsa que pique en este nivell perquè vull fer un peix i sorprendre a uns convidats, o la vull per a una ensalada, o la vull per a un entrecot, o el que siga. I cada un dels expositors pues, t'anirà dient i el que ha dit ell, podràs tastar-ho i fer-te una idea. I, bueno, pues, molt curiós, te trobes salses cítriques com de lima, altres de pinya, altres de mango, mango i xirimoia. Sí, sí, tenen coses increïbles, tenen coses increïbles. Curri, barbacoa, coses molt, molt xules que no vas a poder trobar en ningun altre lloc. Mm. Molt bé, per anar tancant un poc l'entrevista, deixa el contest, com hem comentat, començar 400 persones en un carrer, després ja al parc, ara ja un cap de setmana. Fins a on va créixer deixa el contest? Tindrem la setmana del Pilant del Gemessí? És una molt bona pregunta. Molt bona. Perquè si agafem com a eixample la setmana del peperoncino d'Itàlia, el Rieti, que és tot el poble rema a favor de la festa del picant, ostres, pues seria un somni, la veritat, sí, arribar sí, ahí, seria molt increïble. El que passa és que per això tot el poble tindria que remar. Vull dir, en aquest cas estem parlant de que el forner fa pa en forma de vitet, la joieria fa pendientes en vitets, el que té una tenda de roba decora el seu estant en collars de vitets, vull dir, tot el poble rema. Entonces, què passa? Si en el poble tenim, ja tenim la Mare de Déu, ja tenim Setmana Pau, ja tenim tal, entonces és complicat que puguem arribar a que ens deixin una setmana fer això, però tot el que puguem fer per la nostra mà. De moment la idea és, este any fem la prova de l'ou, anem a fer els dos dies, anem a veure què tal. L'any que ve si podem fer els dos dies tot el dia. Bueno, a nosaltres ens agrada anar a poc a poc. Poc a la veritat poc, és que sempre ens ha agradat anar molt a poc a poc, però molt ben fet. En tot sí. L'amor que li fiquem. I li fiquem molt d'amor, ja t'ho dic jo. Tant nosaltres com el cuore. La resta de l'equip. Que l'equip, Amparo, Àlex, Joana, Roser, Miguel... Si tenim un equip que sense ells, òbviament no estaríem així. No estaríem. Així també jo som les més malèvoles, però si no tens un equip increïble, una maquinària que tiri avant això, ni de lluny t'arribaria. No estaríem on estem, però això segur. Però, clar, la idea és anar a poc a poc i a veure fins on vos du esta aventura. I qui sap, ojalà poguera arribar a ser aixina, que farà una setmana. Però pretensions, no mos en podem ficar al cap. Creixer a medida que creixga. Creixer sense pretensions. Ara el xiquet ja va a escola, ara anem a pensar a quina universitat el durem. Molt bé. Però el que ell vulgui, m'entens? S'ha de deixar el que ell pensi un poquet per si mateix. Que fluctua. Anem a veure com se desenvolta. Correcte, que fluctua. Igual que fluctua, que de l'any passat a un any, ampliarem un dia més. O sigui, passarà. Entonces, clar, vas mirant, vas parlant amb la gent, amb els expositors, vas mirant conforme vas captant les necessitats i el que la gent vol. I, bueno, sí, bàsicament és això. Sí, és així, no. Molt bé, doncs aprofitem tancar l'entrevista. Recordar que el 28 i 29 d'octubre se celebrarà Deja el Contest, i així tenim una càmera per convidar a la gent a que vinga a disfrutar. Que no patit. Això, ell s'ha fet com ningú, per favor. És que sabia que ho anava a dir. Esto te lo comes, no? Bueno, i recordeu, el dia 28... I 29 d'octubre al Parc Salvador Castell, ara tu. Bueno, 28, dissabte, a partir del 5 de la vespre, val? De 5 a 10, 10 i mitja, al Parc Salvador Castell, ahir tindrem la Fira al Picant, recordeu que tindrem concerts, tindrem concert d'Esterozón, tindrem a DJ Senyor Mezcal, n'hi haurà activitats infantils, food trucks, això el dissabte. I el diumenge 29, conforme hem dit també, doncs continuarà tot el mateix. Tindrem a Maria Carbonell cantant, tindrem el nostre DJ oficial, Camarada Gomàrits. A les 12 es farà el Campionat d'Espanya Menjadors de Vitets. I, bueno, i el que hem dit, tot el que envolta. Continuaran amb food trucks, tallers i bueno, activitats infantils. Els infantils, castells inflables, pintacares, batucada a les 11 del matí. Correcte. Bueno, i moltes més coses que anem a dir, però sí, un muntó de coses per a tota la família. No vos supergueu, vos esperem allí en The Hell Contest. Vos vingueu tots, i totes.
I todes. Tots. Tot vinga, molt bé, pues vinga. Esperem. Pues Jordi, Vicent, moltes gràcies per haver estat amb nosaltres, donar a conèixer aquesta edició de Hell Contest i acabem així l'entrevista. Fenomenal, moltes gràcies a tu per vindre i hasta la pròxima. I a vosaltres, vinga. Moltes gràcies per seguir la programació de Berka Televisió i ens seguim veient.